un poema a casa. S'estava linda senyora sota l'ombreta d'un pi. Les ombretes n'eren altes que el sol li tocava el pit. Ja en passava un cavaller, no la gosa despartir. Li tira un ram de violes, el pit les hi va tirir. Les violes n'eren fresques, la senyora es despartí. Qui és aquest cavaller que m'ha quitat-lo a dormir? No en sóc cavaller, senyora, sóc un pobre pelegrí. No em diria el cavaller les noves que hi ha per allí. Les noves que duc, senyora, se n'és mort un pelegrí. No em diria el cavaller de quin color va vestit. D'una capa d'orfanga i una balona d'or fi, i en el cap de la balona se n'hi penja un ric setí. Ai, trista de mi, més trista que serà el meu marit. No em diria el cavaller quan hi ha d'allí aquí. Un 100 llegües n'hi ha, senyora, i aqueixes de mal camí. Jo l'em tinc d'anar a veure més que em sàpiga morir. No hi aneu, linda senyora, que el seu marit és aquí.